Jo soc Pepe Segarra, soc el director de la Federació de Cooperatives Agroalimentàries de la Comunitat Valenciana. Fa 2 anys que estic allí, però porto tota la meva vida professional, me coneixen des que estan per així, en el sector. En primer lloc, agrair als organitzadors l'haver-nos convidat a participar en aquest event. La Federació de Cooperatives Agroalimentàries de la Comunitat Valenciana associa més de 300 cooperatives de primer i segon grau localitzades en tota la Comunitat Valenciana i representen més del 90% del sector. Estan presents en la pràctica totalitat de les poblacions del nostre territori. Més de 300.000 persones estan vinculades a aquestes entitats, ja sigui com a socis, treballadors, i la seva renta o parcial o totalment dependís de l'activitat desenvolupada per les cooperatives. Així tenim uns mapes de localització tant de les cooperatives com del volum de socis que tenen arreu de tota la comunitat. Per colors, més o menys, on hi ha una més alta concentració, tant de socis com de cooperatives, però que es veu que més o menys hi ha algunes comarques de l'interior, de la província de Castelló i d'Alacant fonamentalment, estem erradicats en tota la Comunitat Valenciana. Tenim un altre gràfic, que és els subsectors agraris en els que participen per nombre de cooperatives. Com veiem, l'activitat horitzontal de subministres és la que més està present en totes, però pràcticament estem en pràcticament tots els subsectors agraris de lo que és el cultiu de l'agricultura mediterrània. Les cooperatives agroalimentàries valencianes del passat exercici van facturar al voltant dels 1.700 milions d'euros, dels quals un 50% venen de l'activitat exterior, el qual suposa que és el 50%, contribuint de forma decisiva que el sector agroalimentari valencià hagi sigut el que millor balanç exterior ha obtingut en el passat exercici, com ve sent habitual. A més, han contribuït d'una forma decisiva al manteniment i generació d'empleo i riquesa, especialment en situacions de crisi com l'actual. Veiem, en quant a volums de facturació per sectors, que pràcticament el 51% de l'activitat ve dels cítrics, després l'activitat de subministres un 18% i després ja tenim els altres volums de facturació de la resta dels sectors. Però, quan se refereix a l'activitat, a la rentabilitat per als productors, estem molt lluny de lo que es considerem mínimament acceptable, degut a diferents causes que han suscitat debats des de tots els punts de vista, que s'han parlat avui en totes les ponències. Un dels problemes fonamentals és l'atomització tant de les cooperatives com de la indústria agroalimentària en general, front a la concentració de la gran distribució, que també s'ha comentat. Així jo porto una altra gràfica que il·lustra també el gran desequilibri de la cadena, en el qual veiem que en l'any 2010, per exemple, les 5 indústries agroalimentàries espanyoles, que evidentment no hi havia ninguna cooperativa, facturaven 9.000 milions d'euros, i front a les 5 més grans de la indústria de la gran distribució, que facturaven 42.000 milions i representaven una concentració del 60% del total. Les cooperatives valencianes formem part d'aquesta cadena desequilibrada i encara que en els últims anys s'ha fet algun esforç en quant a concentració i integració, a mode d'exemple podem veure així en el gràfic que les cooperatives de primer grau en els últims anys han passat a facturar la modesta xifra de mitja de 3 milions d'euros per cooperativa a quasi 4 milions i que les cooperatives de segon grau han passat de 20 milions d'euros a 26 milions d'euros. Respecte a la facturació total de les més grans, veiem que les 10 primeres de primer grau està estancant més o menys al voltant dels 300 milions d'euros, mentre que la facturació conjunta de les 3 primeres de segon grau ha passat de 445 milions d'euros a 580, el que representa un increment del 30% i així sí que ha hagut alguna més de concentració.
Per estrates veiem que les cooperatives que facturen menys d'1 milió d'euros han disminuït moltíssim, tenim 110 de 187 que n'hi havia, i pràcticament les altres estrates se manté més o menys amb el número de cooperatives, encara que en algun cas ha disminuït algo. Un altre dato significatiu és que les 3 primeres cooperatives de segon grau, que havíem comentat abans, representen, en quant a facturació, el 34% del total de les 300 cooperatives associades. A pesar de tot això, aquest esforç no és suficient per aconseguir que el productor obtingui una remuneració digna per allò que produís. Estan en perill tota una activitat econòmica complementària que dependís de la producció agrària i, com hem comentat anteriorment, contribuís al saldo positiu de la balança comercial de la nostra comunitat. El sector agrari, agroalimentari i els subsectors dependents, transport, embalatges, fitosanitaris, etc., suposen més o menys el 18% del PIB valencià. Des del punt de vista de la nostra organització, apostem per el paper de les organitzacions de productors com a empreses fortes, dimensionades, amb capacitat comercialitzadora i poder de comercialització en la cadena. I volem que la renda de l'agricultor provingui fundamentalment de la venda dels seus productes en el mercat. Per això, apoyem les iniciatives legislatives aprovades en el Consell de Ministres, la llei d'integració i la de cadena valor que s'estan debatint en aquests moments en el Congrés, aportant propostes que milloren el text i que no podem perdre l'oportunitat de que contribuïsquen decisivament a un canvi estructural que tant necessitem. Les cooperatives són empreses amb capacitat d'adaptació. No hi ha que oblidar que moltes d'elles han passat per diferents etapes de la seva història i algunes d'elles són hasta centenàries. Formen part de l'economia social, sector que menys empleo ha distribuït en aquesta crisi i que, per la seva naturalesa, estan íntimament vinculades al territori. Per això produeixen, elaboren, comercialitzen, generant tot el valor afegit a la comunitat valenciana. Entre els nostres valors està la transparència en les relacions comercials amb els nostres socis, que ve regulada en els estatuts i la pròpia llei de cooperatives, exercint el soci el control econòmic democràtic de la gestió. Formem part d'un sector que creiem que és estratègic. Dels poders públics esperem que es faci una verdadera política agrària que contemple, entre altres coses, el foment de la I+D+I, agrària i pública, pràctica al servici dels productors i que sigui un verdader factor de competitivitat i de diversificació de l'activitat. Polítiques que incorporen joves al sector, infraestructures útils que siguin un factor de competitivitat per accés als mercats, medides per a facilitar l'accés a la finançació de les noves activitats productives i, en el marc europeu, convenis amb altres països per a facilitar l'accés a nous mercats dels nostres productes en la mateixa medida que la Unió Europea facilita l'entrada als nostres competidors. Reciprocitat en les medides medioambientals, seguretat alimentària i de tipus social a les produccions que competeixen amb nosaltres en el mercat europeu. Ja per a concluir, volem dir que el model cooperatiu agroalimentari valencià ha demostrat capacitat d'adaptació a les noves exigències. Resulta imprescindible per la seva capacitat de manteniment i generació de riquesa i empleo. Contribueix de forma decisiva al manteniment i desenvolupament de múltiples subsectors, representant un percentatge important del PIB valencià. El seu objectiu és el mercat i exigeix medides legislatives i de tractament acorde a la realitat que garanteixen la seva supervivència i desenvolupament de futur, per aconseguir una renda justa per al productor. I tenim en compte que la majoria de poblacions valencianes o és l'única indústria o la més important. Moltes gràcies per la vostra atenció.